Ja queda poc perquè arribi el juny i, per tant, també s'acosta l'època d'exàmens. És per aquest motiu que l'Ajuntament de Terrassa i la Universitat Politècnica de Catalunya estan reforçant l'oferta d'espais destinats a l'estudi. Des d'aquest dilluns i fins al 30 de juny, la Biblioteca Central estarà oberta de dilluns a divendres de 8 del vespre a 12 de la nit. Els dissabtes, l'horari d'atenció al públic serà de 7 de la tarda a 12 de la nit. Amb aquests horaris es vol facilitar que els estudiants que ho necessitin disposin d'un espai adequat a les seves necessitats. I és que durant aquest temps l'equipament ha habilitat una aula d'estudi amb connexió wifi per a portàtils i dispositius mòbils. Per la seva banda, la Biblioteca Campus de l'SIA UPC obre en el seu horari habitual, és a dir, de 8:45 del matí a 8:45 del vespre, i ho fa sense restriccions d'accés. Pel que fa als caps de setmana, aquest equipament obrirà el 3, 4, 10, 11, 17 i 18 de juny de 9 del matí a 9 del vespre amb accés restringit als estudiants de l'UPC. Aquests caps de setmana de juny, les sales d'estudi situades a l'edifici TR10 de l'UPC obriran de forma ininterrompuda de 10 del matí a 12 de la nit i, com en el cas anterior, només per a estudiants amb carnet de la Universitat Politècnica.